M'agrada el teu cos. El sabor de la sal a la marejada. La pell amargada al sol de la tarda. M'agrada el teu cos. L'avalot del cabell sense una causa. El propòsit ocult de l'aire entre les cames. M'agrada el teu cos i els teus ulls excessius de sirena. L'oblit del cant pel penyater quan el viure s'extravia i cansa. M'agrada el teu cos, els teus llavis, els teus genolls, el tràngol dels teus malucs. M'agrada el teu cos, l'aparença del revolt i de la calma quan camines a la llum bruixada.